Això són les notícies del món. Una investigadora russa, Roisha, ha trobat un líquid que fa que els morts tornin a la vida. Ara mateix connectem amb la família del mort. Aquest os era Teddy, la meva mascota. I ara, gràcies a Roisha, que espero que funcioni, li posaran una cosa, no sé què és, que el tornarà a viure. I jo crec que, com ja està mort, no li pot passar res més. Espero que tornis a viure, Teddy. I si no funciona, Ho tornaré a provar. esteu a punt de veure com un líquid fa que un os torni a la vida. Sonat! Oh, Dios mío. Hem comprovat que un líquid fa que un os torni a la vida. Això farà amb més persones i animals. Fins aquí les nostres notícies.